a tots. Benvinguts en aquest plenari ordinari, plenari d'estiu i calorós, perquè si veu bé aquí, no t'ha de condicionar. Primer de tot, bé, excusar l'assistència d'en Bernat Bossa, que s'incorporarà a mitjan plenari, perquè és de viatge per feina i no arribarà d'ara. I en Pau també ha tingut un problema amb el cotxe i també és de camí. No? Això és que no sé si vols que s'incorporarà en Pola. I bé, anem a començar aquest ordre del dia en l'estudi i aprovació de l'acte de sessió anterior. Joana, teniu qualque cosa a dir? No. Miquel Àngel? No. I bé, passam a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Queda aprovada. El segon punt de l'ordre del dia és estudi i aprovació de les esmenes de deficiències de l'aprovació provisional de la modificació puntual del pla parcial del sector 1 de la Creu. Que amb aquest títol tan enrebossat, si vols per ahir bé, vos explicarà el regidor d'Urbanisme, que se n'entén més que jo, i vos contarà detalls d'aquest punt. Bé, no se sent. Serà redactat el pla parcial del pavellón, i quan trobarem el Consell Insular vam traslladar patrimoni i hi va haver unes deficiències que eren unes cínies i uns pous que de la manera que s'havia, diguéssim, solucionat, patrimoni va considerar que no era correcte i s'ha modificat, després d'una xerrada amb ells, a veure com ho havíem de fer, s'ha modificat el pla parcial per tal que els pous i els cínies queden al lloc que estan i quedin protegits. I això és el que hem de fer, el subsanar la deficiència que va tenir el pla parcial en el seu moment. I no sé si hi ha cap dubte o no. Una altra pregunta. Quan se pensa subsanar? No, no. Abans s'havia agafat, diguéssim, entre còmetes s'havia agafat. Se cini i despous i s'havien canviat d'ubicació. Clar, el patrimoni no va aconsellar que no era correcte i els va dir que el que havien de fer era deixar els pous i els cínics en lloc que estan i deixar una àrea protegida per tal que quedin protegits, diguéssim, i que no hagi zona industrial a un voltant determinat. No? Això és el que s'ha fet, s'ha corregit i és el que anem a aprovar. És com una zona, diguem... Exacte, una zona de protecció. De protecció exacte. Dins del que s'ha sí. Pot. S'ha variat una mica qualque sola o qualque que quedava i, no se modifica cap traçat? No, al principi no. Al principi només el solàs. Qualque dubte més? No, jo només espero que aquesta vegada sigui escrit. Jo també. Perquè si no, deixar el Fran Valdà... Jo també. Sí. Escriure un llibre. Escriure les anècdotes del pla parcial. I d'ahir passam a votació. Aquesta aprovació de modificacions. Vots en contra, abstencions, vots a favor? Queda acabat. El tercer punt de l'ordre del dia és conveni de col·laboració amb el Consell de Mallorca per implantar un registre únic d'entrada de documents. Això és per tal de... Bé, teníem el registre de finestreta única, el teníem en el govern i ara hem pensat de dirigir-nos i també en el Consell per tal d'agilitzar tramitacions i evitar desplaçaments en els ciutadans cap en el Consell que se puguin registrar d'entrada aquí a l'Ajuntament i nosaltres fer simplement de correu cap en el Consell. No té cap altre secret, és un tràmit administratiu que s'ha d'aprovar per plenari per tal de poder enviar aquesta documentació cap en el Consell, quan sigui necessari. Qualque dubte? No? Ja, millor. Sí, dic que està bé, sobretot ja que el Consell diu temes de dependència, que ha tantes sol·licituds en temes de dependència, doncs que se puguin registrar des d'aquí i no s'hagin de registrar personalment en el Consell, em facilita bastant. Ja passant a votació d'aquest punt, vots en contra, abstencions, vots a favor, el quart punt és modificació de l'article 6 de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per a la prestació de serveis a l'escola d'educació infantil. Com a administració participam en els consells escolars de diferents centres educatius del poble
I a un d'aquests consells escolars se van plantejar dues qüestions. Una, que era per a fer descompte, se trobaven que les famílies que, nombroses, famílies que tinguessin bessons o trillizos, en aquest cas, que no és escàs, no n'hi ha hagut cap encara de moment, o que hi hagués dos germans que coincidissin en la franja d'edat de 0 o 3 anys, se trobaven que la quota era bastant elevada perquè pagaven a prop de 500 euros entre una cosa i l'altra. I que des de l'escoleta la Citra proposaven fer una mica de descompte en aquestes famílies que coincidís que tinguessin dos germans en el centre. I se va aixecar la comissió informativa i se va proposar fer un 10% de descompte damunt la quota total dels dos germans i en cas de que fossin més de dos germans fer un 20% de descompte. Sempre damunt la quota total que se paga, per crear la quota base i després si van a menjador, si van a escola matinera, si s'actueixen en el servei de recuïda, hi ha diferents alternatives que, per tant, se faria un 10% damunt la quota total de dos germans o un 20% en cas de ser més de dos germans. I l'altra cosa que demanaven que per favor se modificàs, que no s'ajustava en el pla educatiu que té l'escoleta, és que a l'hora de recuïda, el servei de recuïda va de les 4 de l'hora baixa a les 5 de l'hora baixa. Això és, les mestres són a l'escoleta perquè elles segueixen fent feina, aquest hora elles no acaben fins a les 5, però se trobaven que fa dos cursos escolars que aquest servei de recuïda només quedava un sol nit. Crec que això que provocava dos problemes. Un, que aquest nit se sentia tot sol, no podia jugar amb ningú perquè tots els altres companys d'escola els havien vingut a recollir i quedava ell tot solet. I l'altre, que tenia un sentiment d'abandonament perquè es pensava que era que son pare o sa mare no havia pensat anar a ser caldó. Clar, això des del punt de vista educatiu consideren que no és positiu per als alumnes i se proposava que si no un mínim de 3 nens aquest servei no se pugui fer perquè si no provoca un problema a l'infant. I també van xerrar la comissió informativa d'aquest tema i les dues propostes són aquestes. Una, posar un mínim pel servei de recuïda i l'altra, el descompte per germans. No? Qualque cosa que tinguin el problema? No, que moltes escoles ja tenien aquesta reducció de quan tenen germans a l'escola i això i que no està molt bé. No, però del primer punt del descompte trobem que està bé. Jo vull demanar en els plecs de condicions o en el reglament figura a cap lloc, no ho recordo que no ho tenim, que se faci un descompte per famílies nombroses, però encara que no assistesquin a la cita. És a dir, no. Si un infant, el germà de 3 o 4, i el va a la cita i els altres van a altres escoles, doncs això... Les famílies nombroses, com a... No, és que en el pla contempla només lo de la Citra. Ah, va. Clar, no contempla... No, perquè el condicionament és per la Citra. El que les famílies nombroses, com a famílies nombroses, ja tenen un tipus de descomptes que si solen acollir bastant, vull dir, que de tramiten a part, vull dir. Això és independent. Això és com a règim de funcionament de l'escoleta. I aposta a ser dur plenari perquè és una modificació que s'ha d'aprovar per ple perquè no figurava en el plec de condicions això, perquè clar, quan se va fer l'escoleta encara no sabia molt bé com aniria i se n'han donat compte així passant els temps d'aquests petits detalls que s'han de corregir. I llavors, del segon punt, després de comentador, de pensador, hem de pensar un poc també en el cas que comentàvem que un sol nen se queda tot sol a aquesta hora. També la família, com que és un servei, a veure la família no ho deu deixar a l'escoleta perquè sí. No. Jo m'imagino que és un servei que per la família li va molt bé. Ja, però jo crec que aquí hauríem de... Era aquest. Però clar, el que van enxerrar els mestres, valorar a vegades si pedagògicament ocasiones un problema li pots, o que no vol dir que hagi passat, perquè els dos infants que han estat escàs
No ha passat perquè els mestres han estat superpendents d'ell i han fet molta feina amb aquests dos nens. Però a veure si val la pena fer un sacrifici pedagògic o que els pares durant aquesta hora puguin cercar una alternativa que qualsevol els vagi a cercar. Ho dic perquè jo ho vaig trobar delicat. És molt trist a veure els dos que estan esperant allà tots soldats i no ningú més en totes les coses. Elles van xerrar, la proposta l'han feta perquè han xerrat amb les famílies i són conscients que hi haurà qualcú que no li anirà bé perquè hi haurà qualque família, qualque cas especial que no tindrà ni per dins ni tindrà ningú que pugui anar a cercar i que s'hauran de... però és un risc que troben tant de córrer perquè a nivell pedagògic consideren que no és adequat. Miquel Àngel? No, totalment d'acord i d'ahir... contenta que la proposta que vaig fer, o la extensió que vaig fer de gent més de dos, si es descompte fos més gran, perquè eren amics, perquè no es fan més grans pares. Doncs és un cas que n'hi ha altres que es donarà poques vegades, però si qualcú li dona, doncs que almenys tenen moltes coses. Molt. I d'ahir passam a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. El següent punt és elegir les festes locals per el 2015. Enguany la comunitat autònoma ja ha triat les seves festes locals, normalment se fa dins de setembre o octubre, i vam pensar que quan tant era millor elegíssim les que tria sempre dues festes de l'Ajuntament, pues també ja aniria bé perquè les escoles després també han de fer el calendari escolar, que també estaria bé que ja ho tinguéssim triat. Enguany, la comunitat autònoma ha triat Cap d'Any, dia 6 de gener, que és l'Epifania del Senyor, dia 2 d'abril, dijous sant, dia 3, divendres sant, dia 6 d'abril, que és dilluns de Pasqua, que això normalment ho triava l'Ajuntament, enguany va triar la comunitat autònoma, per tant, ja és una opció que no podem tenir en compte, dia 1 de maig, que és la festa del treball, dia 15 d'agost, que és el nom de Maria, dia 12 d'octubre, festa nacional, dia 2 de novembre, dilluns següent, el dia de Tots Sants, dia 7 de desembre, que és el dilluns següent de la Constitució, dia 8 de desembre, que és la meva colada, i dia 25 de desembre, que és Nadal. I la proposta que fa aquest Ajuntament és triar Sant Joan com a copatró, segon patró de... bé, segons els historiadors és discutible, per tant, és un patró del nostre poble, triar Sant Joan, i l'altra opció és triar la segona festa de desembre, sobre una festa de Nadal per Tanau, i 26 de desembre, que encara que cau un dissabte, després de debatre-ho molt, vam pensar que era adient perquè la gent està basada aquest dia a fer dinars de família, una cosa molt, molt tradicional en el poble, que la segona festa de Nadal sigui festa, i encara que sigui un dissabte, pues, triar també aquesta segona festa. No sé si hi ha qualque cosa a dir, relacionant això. Varen consensuar tots la comissió informativa, però... Sí, era molt complicat perquè Sant Antoni cau en dissabte, Sant Roc cau en diumenge, i no ho triam perquè cau en diumenge, i per tant la proposta seria aquesta. Així és que, bé, passam a votació. Havia sortit també Dona Firó, però clar que seria... que és un poc complicat perquè els firos, si posen festes dia dels firos, els comerços tenen obert perquè volen fer negoci, per tant tot estarà obert, no serà festa, no serà un poc incongruent, i l'endemà de Sant Roc, com que no era una cosa molt tradicional tampoc, i que també molta de gent aprofita, molt de negocis estan tancats, molta gent agafa vacances, i que res, al final van consensuar fer-ho el dia 26 de desembre i el dia de Sant Joan. Passam a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Però ja ho sabeu, l'any que ve, festa de Sant Joan i dia 26 de desembre. Sisè punt, modificació de l'article 3 i de l'annexa de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic per a la prestació de serveis a les instal·lacions esportives municipals. Això és una petició que ens ha fet al Gàlia, que és el concessionari de la piscina i del gimnàs de les Forques, i proposen que des del 2010 no han fet pujada de preus i que la seva proposta és augmentar l'IPC i seria pujar un euro la quota, que estan cobrant en aquest moment 42 euros en 60,
i la seva proposta és que a partir de setembre se pagui 43,60, un euro més. No? Això és la proposta que mos fa el Gàudia i que és l'IPC des del 2010 fins al 2014. Qualque cosa dir? La pujada de preus darrere se va fer el 2012, crec que era, no era el 2010. No sé. Sí, és que el 2010 nosaltres no érem i nosaltres ja ho vam... Perdoneu, juny 2011. No, és que aquí posa 2010 i aquí posa 2011, perdona, perquè no. Sí, que això era el juny de 2011, perquè el 2011 va remuntar el tron i el juny no hi va pagar cap. Va després de costa de l'oposició. Però jo crec que al principi de... No sé quant era, però ara més o menys. La legislatura se l'ha aprovat això. Sí, perquè... Jo crec que era el 2012, però... Ja no crec que... És igual. No sé, no ho he comprovat, la veritat. No, però que no diguin que no vas... No, ara ha de ser secretari comprovada mentrestant. La legislatura de 2012 s'ha aprovat... Octubre de 2012. Però era això, era això. No era una altra cosa. Normalment se puja sempre de l'any quan comença la temporada. La temporada, en teoria, comença per setembre. De ser fixima. Però sí, setembre, setembre. Però bé, podria revisar. Se va pujar la quota o se va fer... Se va pujar sí que té. I quin motiu ho deien? Pujar sí que té. Per necessitats econòmiques, suposo. No, no, no. Revisió de preus. Tot de clàusules. El qual que vostè ocupi que se pot revisar anualment? Sí, posa. Sí, posa. Ara mirava si posaven cap motiu en concret, però no... Només que també ho... Bé, això és la proposta que fan, pujar un euro a la quota. A qualque cosa dic, li de tenir. De l'any jo? Jo, bé, nosaltres entenem que les defensa d'interessos i el que guanyen no són suficients, el de cada dia, que no. Ara que hi ha les coses, nosaltres també entenem que els ciutadans, els usuaris, per la situació que tenim actualment, es paga un euro, però un euro d'un euro ja per puja i hi ha gent que no s'ho pot permetre. Però això molt estendent. Bé, he de dir que tenim una comparativa amb altres municipis que tenen aquest tipus d'instal·lacions i els preus estan una mica més a l'alça que els del Correus. És a dir, perquè després si jo us ho puc enviar si voleu, que no és descàs, vull dir, no és que sigui un preu excessiu i segons ells ho fan perquè empaten, que no hi guanyen. Bé, és el seu argument. Dir-ho més car, com tu. Sí, no, però perquè... En Campos, el senyor Pradí va estar molt més d'un mes de poble. Bé, clar, el que dius. Si anaves al cap, trobarem més car, trobarem més car. Però a vegades, això m'ha agradat per un poc de les condicions que cada un compren. Això, jo dic, és difícil fer la comparativa amb altres municipis. Sí, sí, sí. Nosaltres volen mirar l'altre, no? No, jo era per curiositat per veure com anaven de preu, si era una cosa desorbitada o si... que ho vaig demanar. Joana? No, no m'ho estic. Passant a votació d'aquest 6 a punt, vots en contra, abstencions, vots a favor. El 7 a punt és informe de... donar compte de l'informe de morositat del segon trimestre del 2014. Com ja costum en aquests plenaris, doncs donarem compte d'així com se va pagant que aquest segon trimestre del 2014, si són capaç de veure-ho, està, que només són tan petits, en 55 dies els pagaments realitzats i... Ara vol dir-ho. I en 15 dies el termini de les factures pendent de pagar. Què vol dir això? Bé, 55 dies és el termini que ha des que s'aprova per Junta de Govern quan se paga
I els 15 dies de les factures pendents és el termini que passa des de que se registra fins que s'aprova per Junta de Govern. Això també vam reduir bastant, de vegades els darrers mesos. Millorar. Sí, anem millorant, fent un esforç perquè si ja em pugui cobrar d'hora. Vull dir, van començar 120 dies i hem anat baixant el manco aquest trimestre en 55. Però manco, dir d'avui, quin import tenim, perquè no m'ho sé. No, llavors ho puc passar, però demà podria anar a escoltar un poc. Ho pots escoltar, Maria, demà, que m'hi sento un dia. Sí, vols enviar demà. És que no havia demanat. No sé si aquí deu sortir. És que no sé si és aquest import. No. No vos ho puc dir perquè no ho sé. Vos de closa amb la d'empresa pública, la de... Passam al vuitè punt, que és una moció presentada per PSM Iniciativa Verds sobre condemnar l'atemptat que s'ha fet el record que va sofrir el record de la memòria fa un quant dies. Doncs si vol dir-ho. Sí. Bé, el PSM, després d'aquest segon atemptat que ha rebut aquest record de la memòria, presentava aquesta moció. El passat 14 de juliol ens van adonar que el racó de la memòria de Borrelles havia sofert un nou atac vandàlic. Aquesta vegada s'ha fet malbé l'escultura amb un escrit elogiant el franquisme, l'Arriba Franco, i a la placa commemorativa s'hi ha fet una pintada amb una reproducció del signe nazi o creu de mare. Una vegada més, aquests actes feixistes han volgut embrutar la memòria de les persones que lluitaren per la llibertat, la democràcia i en favor dels ideals de la Segona República. Fets com aquests són inacceptables i s'han de condemnar. Borrelles és un dels pobles que més feina ha fet en donar a conèixer els fets històrics succeïts en temps de la Segona República i la Guerra Civil. Per aquest motiu, actes vandàlics com els succeïts no ens han de fer por, tot el contrari, ens han de donar més força per lluitar per la dignitat, la llibertat, la democràcia, en memòria de les víctimes. Per tot això, el grup municipal del PSM de Porreres presenta el següent acord. L'Ajuntament de Porreres condemna de manera absoluta els fets succeïts a racó de la memòria. Segon punt. L'Ajuntament de Porreres es compromet a netejar l'escultura i la palaca el més aviat possible per tal de deixar el lloc així com el mereix. La comissió de memòria històrica, a la qual pertanyen PSOE, PSM i Convergència, en aquest cas ara el PI, ja varen fer una nota de premsa condemnant aquests fets, perquè de fet és bastant lamentable que un temps de democràcia no se respectin aquestes coses i un entorn com aquest, que se faci mal bé, que cada dos per bé, és la segona vegada ja, sí. que s'ofreix un atemptat d'aquestes característiques i dir que sí, que ho farem el que no per mer via convé bé. Que ho fessin millor, per dir perquè mos convé si són mos en qualcú que sàpiga com m'han de fer perquè el ferro no se faci mal bé ni la placa, s'esborrin les lletres. Ara ho demanarem i ho farem quan tant. Segurament l'escultura de ferro serà molt més fàcil de netejar que la placa, sí. Perquè la placa suposa que hi ha de tirar àcids o alguna cosa farà seguir en tot l'escrit. Ho veurem de mitjà. No sé, de l'any. Sí, jo volia comentar, evidentment, totalment d'acord, en llevant que s'ha de fer però a part de condemnar i fer una... m'agradaria fer una reflexió, una proposta, que és que són dos atacs, ja el primer no se va tenir molt clar de quin tipus era, però el segon s'ha quedat bastant clar que és un atac feixista, o alguna cosa. Però saps, ja no sé si convendria que a nivell de policia local, de donar ajuda a la Guàrdia Civil, que se fes una mica d'investigació per si hi hagués qualque nucli o ampli o altre grup d'aquests que siguin neonazis o tenen altres noms de Porreres, ja que a mi ara només un envió i aquestes coses a vegades es poden formar en grup perillós o es poden passar d'altres llocs, aquí per això no. Per tant, estaria bé tal vegada fer una mica de la seguretat per tractar que
aquest tema i mirar si se pot fer una investigació més que res per evitar que en els futurs. No, però no podria dar la Guàrdia Civil de totes formes que se podria estirar a Navarro i si sí, van anar a Navarro i per ells se pensen que és cosa de lots. Sí, però així com estaven fent les pintades, bé, varen veure estressat i així com estava fet que pareixien dibuixos, bé, m'estava molt clar que tipus de dibuix hem volgut fer. Però això pot ser un embrió que pot arribar a ser un moment, per això sí, sí, sí. Fer una mica d'investigació. Sí, però per enxerrar amb la seva gent i que... De totes maneres, l'altra vegada, que se'n va a dibuixar placa i tot, vaig anar a la Guàrdia Civil i se va denunciar. Aquesta vegada no hem anat a la comissió. A nivell d'Ajuntament, la millor de la millor seguretat és tractar aquest tema amb les autoritats de Guàrdia Civil. Per veure que no s'ha anat molt res, però han fet malament. De totes formes, també s'ha mirat per posar una càmera de vigilància, això, però no es pot. Ja no arriba la connexió, no es pot fer. No, nosaltres també estem totalment d'acord amb la moció. També ja la vam condemnar fent un escrit per les xarxes socials. I dic que hi ha gent que creia que no té res que fer, és a dir, que pintar i això. I que la moció se pot fer extensible a tots els monuments i cultural de Porreres. Perquè aquesta gent no se'n va pintar les fatxades de casa seva, tampoc. Sí, totalment d'acord. I d'ahir passam a votació d'aquesta moció. Vots en contra, abstencions, vots a favor. El nou punt és una moció presentada per el Partit Socialista sobre la condemna dels atacs militars i la vulneració dels drets humans a la franja de Gaza. Ho dic així, no cal engegar. Sí, una tanda de és un tema que és un poc allunyat del nostre poble, que considerem que és d'actualitat i encara que si no ens coneixem mal, òbviament no tindrà molta influència, crec que és important que podés que no sigui davant d'un fet com a tot. L'assassinat de tres adolescents israelians i un adolescent palestí Martí va provocar la commoció de la ciutat palestina i israelina. Aquest fet completament repulsiu, propi de la ciutat sumida en un conflicte armat que dura des de fa més de 65 anys, han de ser condemnats de forma categòrica i hauria de servir per funcionar sobre la necessitat de cercar vies de sortida a una situació tan dramàtica. En aquest sentit, és també de tot punt condemnable que la direcció de les autoritats israelianes hagi estat el bombardeig de França de l'Àngel de Gaza, provocant la mort de més d'un centenar, que ara ja són més d'un milenar, no sé com heu anat allà, però per clar, sols per mal que és emoció, encara no. De tot el dia, la preparació d'una invasió terrestre que, de manera més previsible, comportarà noves morts en tota l'acció civil. Durant la darrera setmana, el poble palestí està sofrint un càstig col·lectiu totalment injustificat i desproporcionat, ferits i assassinats. Inclosos els menors, la població civil, detencions arbitràries, destrucció d'habitatges, bombardeig de la nació. El govern israelià està vulnerant clarament els drets humans i la legalitat internacional, i només serveix per perpetuar el conflicte i el dolor que causa. Així mateix, cal assenyar que també és condemnat el llançament de coets per part de Hamas sobre el territori israelià, que també han causat dolor i por. D'altra banda, el passat 9 de juliol de 2014 va fer 10 anys que el Tribunal Internacional de Justícia de l'AIA va emetre un dictamen en el qual considerava il·legal el conflicte construït per Israel en el territori palestí ocupat. Aquest dictamen, el Tribunal Internacional de Justícia va considerar que Israel havia de desmantellar el mur de la Vergonya i els assentaments, així com també restituir els palestins les terres anexionades. Malauradament, 10 anys després de la situació només ha empitjorat, i el govern israelià segueix aplicant les seves polítiques d'ocupació, colonització i apartheid en total impunitat. Considerant així mateix que estan prioritzades les converses de pau directes entre les parts i que han fracassat tots els recents esforços per a la resolució de les negociacions, considerant que la Unió Europea ha demanat a les parts que continuïn treballant per continuar accions polítiques per conduir a la creació de clima de confiança necessari per garantir unes negociacions positives que s'abstenguin, de realitzar accions que enfonsin la credibilitat del procés i que evitin la seva instigació. Per això, presentant davant del ple el seu debat i aprovació si es cau la seva moció. L'Ajuntament de Porreres exigeix el govern israelià
accés immediatament als seus estats militars i les accions relatives sobre la població palestina i així de vulnerar sistemàticament els drets humans i el dret internacional humanitari. Així com l'evitem d'aixecament immediat del bloqueig de la franja de Gaza. L'Ajuntament de Paredes també exigeix que Hamas cessi immediatament l'llançament de coets sobre el territori i sobre el lloc. L'Ajuntament de Paredes demana que el barrany israelià deixi d'explicar les seves codis de preocupació i colonització i aparte en compte de la legalitat internacional. L'Ajuntament de Paredes de la Comunitat Internacional i el Consell de Seguretat de Nacions Unides de Treball, sense més violació, una resposta i una solució adequada a la crisi actual. Alentar els actors regionals fonamentals, en particular l'Egipte i Jordània, no donar els seus esforços per calmar la situació, especialment el pas fronterer de Rafah, obert per les autoritats egipcies per facilitar l'accés i l'ajuda humanitària a Gaza i permetre el trànsit de civils palestins. I l'Ajuntament de Paredes demana que es realitzi una investigació justa, transparent i independent sobre l'assassinat de la població civil, tant palestina com israeliana, així com els crims de guerra que s'hagin comès. Bé, dir que les imatges valen més que mil paraules i no porta a afegir gaire cosa més, vull dir, és bastant trist haver de veure el que està passant i que sobretot que veus les imatges dels nens, no? que és bastant dramàtic. I clar, i més que com que els refugien en els col·legis i els col·legis en aquests moments també estan sent bombardejats, doncs són moltíssims. De fet, l'UNICEF fa un informe que són 109.000 nens que se quedaran sense poder estudiar. Vull dir que ja té repercussió que diu també després tot això, a part d'urgències, vull dir, necessitat urgents que tindran. Per tant, totalment d'acord amb la nostra opinió. No puc afegir res més. Totalment d'acord. A més, és com un punt i a part de l'altra moció, condemnar la meitat ja de vendar després. Crec que aquest més que mai supera... Sí. I d'ahir passam a votació d'aquest punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La següent moció també presentada pel grup socialista és en relació a la moció demanant beques de menjador, llibres de text i transport escolar. Això és un poc més llarga, però... Les partides destinades de les ajudes de menjador escolar s'han anat reduint any rere any, pràcticament el mateix ritme que pujaven les xifres de l'atur i, conseqüentment, el nombre de famílies invocades a la pobresa. Del 1 milió d'euros pressupostat al curs 2010, 2011 es passà al 0,8 milions del 2011, 2012, i llavors al 0,59 del 2012-2013. Si prenem el primer curs com a referència, la reducció ha estat del 41% en 2 anys. Amb unes circumstàncies que requereixen justament tot el contrari, atès que hi ha més necessitats que mai, segons un informe d'UNICEF de la Infància de la Ciutat de Balears, 2012-2013, el 32,4% del menor de 18 anys de Balears viu sota el llindar de la pobresa, renda familiar de 3.659 euros anuals o inferior. En la cruesa de les xifres absolutes, l'informe conclou que gairebé 65.000 infants de Balears es trobaven en curs passat en condicions de pobresa. Tot fa pensar que avui en dia la situació és encara pitjor. Les retallades pressupostàries d'aquest capítol no es poden justificar sota cap concepte. Es tracta d'una qüestió bàsica, que salta a la vista de qualsevol. Encara que, en honor a la veritat, també s'ha de dir que la darrera partida que respon al curs 2013-2014 s'ha vist incrementada fins als 0,8 milions d'euros, de manera que s'ha tornat així al nivell del primer exercici del Partit Popular al capdavant del Consell. Aquest increment s'ha aconseguit gràcies en part dels 100.000 euros d'ajuda de transport escolar que l'any anterior es pressupostaren i no arribaren a convocar, i en part dels 91.226 euros que quedaran deserts de les darreres convocatòries per ajudes de menjador. Ara bé, en unes condicions socioeconòmiques d'un deteriorament progressiu, com s'explica que s'obren diners destinats a menjador infantil? En quant a les ajudes per increïbles de text, al llarg dels darrers anys, les diferents administracions públiques han anat reduint o eliminant les seves ajudes, programes i partides econòmiques destinades a calviar la greu càrrega anual que suposa per a les famílies de les escoles de l'escola. La reducció de les partides per a subvencions de llibres de text, la reducció o eliminació de les ajudes per a fons de llibres, han agreujat la situació. Una situació que vulnera el dret de l'educació dels alumnes econòmicament més desfavorits i que fa directament la igualtat d'oportunitats i l'equitat del sistema educatiu. Les ajudes per llibres de text que el Ministeri d'Educació destina a les Balears s'han reduït un 48,5%. Segons la resolució publicada el 17 de gener de 2014 del Comitè Oficial de l'Estat,
la partida correspon de 2013 a 366.549 euros, en contrast amb els 712.666 euros del 2009. Tenim una notícia encara pitjor, l'any que ve no hi haurà res. El senyor que ve està anunciat que el 2014 el Ministeri ha deixat de proporcionar aquestes ajudes, a part d'algunes quantitats reduïdes per a Ceuta i Melilla. Com pensaran les subvencions autonòmiques i les quantitats que es deixaran de percebre cara de l'administració central? A nivell econòmic, el mes d'octubre 2013 es convoca les ajudes per a l'edifici de llibres de text i material didàctic en els nivells obligatoris de l'ensenyament, amb una dotació de 400.000 euros adreçada a l'alumne particular durant el curs escolar 2012-2013. Observem, en primer lloc, les dades de la convocatòria. Les ajudes per compte d'uns béns adquirits al setembre de 2012 es convoquen més d'un any després i es perceben amb una mica de sort com a mínim més avançat el 2014, al cap de dos anys després de l'adquisició del llibre. Per tot això, el grup municipal socialista de l'Ajuntament de Pobres presenta la seva consideració i acceptació del grup municipal d'aquesta proporció del següent proposta de part. L'Ajuntament de Pobres, el govern de les Illes Balears, treballa per avançar cap a una educació pública i de qualitat, i per això sol·licitem que aturi totes les retallades que han fet fins ara i les que es tenen projectades en tots els àmbits que afecten el sistema educatiu a tot el territori, després de funcionament, infraestructures, personal docent, docent, programes de l'utilització de llibres, etc. Augment de la inversió en l'educació pública, amb l'objectiu d'arribar al 7% del producte interior brut, tal com es demana de les línies internacionals, ajustant les inversions i les recursos destinats als centres públics a les necessitats socials i educatives concretes. Fomenti la col·laboració de la comunitat educativa amb les administracions. Es consulti i defineixin les línies d'actuació de forma conjunta abans de prendre qualsevol mesura de calar. Posi en funcionament i recuperi les iniciatives públiques de reforç a l'alumnat, tant en horari d'actiu com en actiu, programes de suport a la immersió lingüística, programes sensi, proa, etc. I suport a les entitats, de forma especial a les altres, que es fan càrrec i es tenen serveis complementaris com el servei de menjador i el d'escola de primera. Garanteixen una ràtio de docents, alumnat i alumnat aula adequada a tots els centres docents per fer possible la retenció de qualitat de totes les necessitats educatives de l'alumnat. Promogui una educació inclusiva i no segregadora en tots els àmbits, fent valer la llengua catalana com a llengua vehicular i com a eina d'integració. Mantengui i creï classes gratuïtes suficients en centres de gestió pública a l'etapa educativa de l'educació infantil del primer cicle, a 0-3 anys, per garantir l'accés a tothom a aquest servei. Detenció de la Universitat Pública de Domini de Qualitat, que garanteix l'accés a tota la universitat i que afecta la mobilitat amb una dotació de beques ajustada a la necessitat real, conseqüència de la nostra insularitat. Assegura una gestió pública, democràtica, participativa i directa als centres educatius públics. I aposta per l'educació amb valor de caminar a la formació dels ciutadans i ciutadanes autònoms, crítics, solidaris, que recuperi una exclusiva construcció productiva i mercantilitzada de l'ensenyament. Jo li afegiria i que no compareguin en els ajuntaments que han vist que han hagut d'augmentar les partides pressupostàries en dotació de per ajudes tant de llibres de test com de transport escolar, quan això no és una competència pròpia dels ajuntaments. Simplement això. Perquè tot el més, tot el més d'acord. El nostre grup completament d'acord. Nosaltres, dues regidores que representaven el PSM, són professores a l'institut i jo a l'escola pública aquí de Porreres. En petit, el pitjor any, crec, esperem que el proper curs no sigui com el que han passat. Les famílies en la crisi també han patit, pel que ha comentat el Miquel Àngel, les retallades de les ajudes per llibres, les ajudes que ha dit el menjador, del transport, que les famílies ho passen malament, han de prescriure un doblet per comprar llibres i llavors no saben quan els faran l'ingrés per recuperar aquest doblet. Per tant, com bé també d'acord amb el que proposa la moció presentada per Miquel Àngel, i només això, que espera que es busqui bé, les coses millorin i ho dic. Ja passant la votació de la moció, vots en contra, abstencions, vots a favor,
El següent punt són propostes d'urgència, no hi ha de ser presentat de cap. 12 punt, donar compte de les resolucions i decrets dictats per Valdia, se us ha enviat per correu electrònic a diferents decrets, no sé si hi ha qualque cosa a dir al respecte. No. El 13 punt, donar compte de les resolucions i acords adoptats per Junta de Govern, pot fer comentari? No? I de, si vols per ell bé passam en l'apartat de prets i preguntes, que aquesta vegada toca començar Partit Socialista. Bé, el primer de tot ja sé que m'ha passat en el municipi de Porrera, va passar fa un dia recentment, un cas de violència de gènere, per desgràcia, sempre li diria fer un comentari o una condemna i que els altres grups també s'hi afegissin i aprofitava el moment aquest després de preguntes per llençar aquest problema, perquè ja sí que els altres no haurien de succeir. I això, també ja. Totalment bé. Sí. I després, ja passant a la que són preguntes, podria demanar que en la comissió informativa, m'alvaro comentar que hauria de tornar a aprovar l'endament de protecció civil. No, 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 ai, no m'havia donat compte, no m'havia donat compte. No, si la veritat que no en sabia res. No, es va trobar la setmana passada a provar i ja està. Perdona, no m'havia dit, no, no. Quan no sortia fora de dia, vaig demanar-hi a llegint, no m'havia donat compte de que havíem llegat a sort del dia, perdona. S'ha trobat la porta. Sí, exacte. Després, ara que s'estan fent obres gràcies a les coses de rondes, podria demanar si hi ha qualque novetat sobre els temes de canvi de titularitat com s'ha dit juntament de les rondes en els carrers interiors. Sé que de part dir que hi havia una negociació que s'havia d'entregar en condicions, tant com sí. Els altres. De fet, bé, veureu que les obres de la ronda d'estació ja han començat, que ho fan a poc perquè han gratat tot l'asfalt i l'han deixat així perquè els cotxes hi puguin passar per damunt i se compacti. Bé, una cosa no. Però que ens han posat en contacte amb l'enginyer de carreteres, va venir a veure-ho, va xerrar amb l'empresa que ha de fer l'asfaltat per dir-li exactament, per comprovar el projecte si s'adequava a la necessitat que té el Consell i efectivament si és justa i me va dir que com que és la valoració que fan del carrer Major, que és carrer Major de carreteres, que els costa molt, molt, molt de pes, que de moment enguany no se podrà fer i que veuran l'any que ve en el pressupost si li poden ficar, perquè la seva intenció també és que la permuta se faci ja. Jo vaig dir, escoltau, l'Ajuntament mos han posat les piles, nosaltres havíem d'arreglar la ronda d'estació perquè la puguem permutar amb ells. Si nosaltres l'estem arreglant, també intentar fer un esforç d'altres, perquè no es digui cosa, que nosaltres fem un esforç per donar vot a ronda en les condicions que toquem d'estar, que és que, bé, vos explico breument, la ronda, quan se va asfaltar en aquest moment, se va fer amb un tipus d'asfalt que no estava preparat per trànsit rodat feixuc. Clar, han anat passant camions i el que ha fet és que l'asfalt ha baixat uns centímetres i no està així com toca. I clar, ara perdonen els consells, el consell vol que estigui en les condicions que toquen. I el carrer Major, que és del consell, jo et vaig dir que la lògica és que és un carrer que està dins els pobles pugui ser de l'Ajuntament, però que clar, que també mos adonin així com toca, perquè aquest carrer està molt, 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 però molt malament. Vull dir, i la millora que hauran de fer, l'hauran de fer aviat, perquè vull dir, no pot aguantar molt de temps més així com està, està bastant mal estat. Per tant, enguany no serà. Insistirem. Després, ara que és estiu, és un tema que ha sortit diverses vegades. Torno a queixos de veïnats, però està per estudiar, per tornar un poc punt i tal. Se'n podria fer... Soraya està avisat, eh? Fa uns 15 dies que els hi van telefonar. Si no venen a arreglar-ho, insistirem que venguin. Però està, havien de venir a arreglar-ho. Després, una altra cosa, ara ja que no haurà plat fins al final de setembre, nosaltres vam presentar una moció, no sé si estic passant, que demanava que se revisessin normalment els pluvials perquè ara en setembre comença al final d'agost, però comença el període de risc de precipitacions intenses, com vendria que ara
quan se pugui, al final després de festes, obligar a fer una revisió de tots els pluvials que estan en condicions. Sí. No, d'això després de Samòs que vareu presentar, van a contractar una empresa per ho fer i ells se'n cuiden de fer manteniment i ho fan d'un... De fet, no ho deixen ja, no és una cosa que se deixi que s'embruten, sinó que ho van fent bastant sovint, a fi que ja no s'embruten tant, ho fan bastant bé. Després, podien demanar-me si hi havia qualque novetat respecte a l'escola nova. Si ja les publicades ens van funcionar, però si les escoles si no podia ser, on volen dir qualque cosa, no volen dir res, per comptes que si ja les publicades se convertessin en permanents, l'institut, que també... Bé, les escola nova, enguany, mes de juny, l'escola va tenir notícies de conselleria de que no desdoblaria i això els ocasionava un greu problema perquè hi havia nens que se quedaven sense escolaritzar ja que els pares havien triat com a primera opció l'escola pública. Hi va haver un poc de tensió, l'escola va fer gestions i conselleria els va acceptar més final el desdoblament ja que l'escola en aquell moment tenia sala prefabricada, que per tant li volien donar una autoritat perquè ja era allà, i a més tenia el mestre, la professora, que concedida per poder fer les classes. Vull dir que no havien d'augmentar ni el professorat, ni implicava tampoc augmentar classe perquè ja tenien sala prefabricada. I conselleria els hi va acceptar el desdoblament i no fa falta de moment ampliar enguany, tornaran a ampliar sala prefabricada. No. Tot bé, jo no he rebut notícies al respecte. Com que en sala prefabricada jo vaig sondejar un poc els professors i els pares i no estaven contents, així com estava bé, content, bé. No era com una aula en condicions, però que les condicions de sala tampoc no són dolentes. I si darrere és un prec, no? En 5 anys podríem trobar el pressupost abans de final d'any, així que... Farem un esforç. Ens esforçam bastant per adelantar el termini, però el seguirem fent. No? Ja està. Un segon només, que apuntaré dues vegades. Joana. Sí. Bé, un parell de temes de patrimoni. Bé, després d'haver revisat un poquet el catàleg que no s'aprovarà el catàleg de patrimoni que deixem de provar el proper plenari, hi havia un tema de la barraqueta. No sé si ho recordava, la barraqueta que hi havia a final del carrer Major. A veure, si la barraqueta de Sant Lluís, sí. A veure si se sap a on estan les restes, les restes. És que ara m'ha sap greu perquè m'anem nos aquí i la gestió la va fer ell, però va dir que el que la caseta d'Espen està dins la nau de l'Ajuntament. La tenen controlada. Sí, sí, sí. El que passa és que no tenim més ubicació on posar-la perquè és bastant grossa. Bé, ho dic perquè... I molts estudiaven llocs per instal·lar-la i a més que fos un lloc que tingués un poc a veure en seguida el tren, que no fos, no sé, a la ronda de Borrera que no hi passava, per exemple. Que fos un lloc que estigués a prop d'allà on hi havia seguit. Que està desmuntada per peces. Jo no l'he vist cap vegada, no ho sé, per tant, per peces. Per peces, estàs-ho. Sí, sencera no és, eh? Ja vos ho puc dir. Però jo crec que no és difícil perquè tots els casets haguéssim a prec que tenien la mateixa vida. Totes aquestes que eren de pares. Bé, volia posar coses i dir que si ho fan allà on ho fan, perquè ets estigui a la presó. Sí, basta, no, dic que ho estem mirant, si la podem instal·lar. Ho dic perquè a vegades cercant per un lliure rotonda o qualque lloc. Bé, ara ja no, perquè ja estan plenes els que tenien, però a vegades cercant alguna cosa que mira. Que si haguessin de fer qualque zona verda... Ja que és una cosa que està plena. Bé, de la creu de notició, si vols i si sap alguna cosa. Sí, la creu de notició ja s'ha demanat. S'ha demanat a l'escolta, però no sé si hi ha hagut... No, el patrimoni va dir que això era cosa de l'Ajuntament, de l'Ajuntament.
Bé, perfecte, però no m'ho donen, jo el que m'agradaria és que m'ho donen en qualque directriu de com arreglar-la, sí. Però bé, que l'havien d'arreglar nosaltres i que han de contractar una empresa i ja m'ho hem posat en contacte amb una empresa perquè l'arreglin. Anaven un poc apurats de feina, però van dir que l'arreglarien tot d'una cosa. Perquè s'ha anat a senyalitzar i s'ha posat en cinta perquè no s'hi costi. Se sap qui és l'autor de la desgràcia. Sí, ja s'ha... ja tenim l'empresa asseguradora d'aquesta gent i ja s'han fet gestions. Que és una llàstima que quan tenen una topada d'aquestes que no avisin a l'Ajuntament que han tingut aquest accident. Perquè després que l'Ajuntament s'ha d'anar que el saps conductor, és que ja també el que xerrava amb el mantes, sí. Aquestes mocions que han presentat i els comentaris que han fet. És com a surrealista, sabent que et segura el cotxe o el camió no ho cobreix, que no avisin. I no la vegada d'anar a fer de detectius privats en calçant a veure qui esquiva el tomat. Perquè... Un altre indret, la plaça de Santa Catalina Tomàs, hem vist que s'ha faltat a veure, és també un element que està en rescatada protegit, a veure per quin motiu, per com és que s'ha fet aquest faltat, allò que acondiciona-lo d'una manera adequada, ja que és un element arquitectònic protegit. La veritat de per què se va fer així no vols puc contestar perquè no ho sé. Perquè crec que en els seus inicis estava faltat i se va decidir faltar el llibre perquè era graveta el que hi havia i perquè no s'agratàs més, crec que se va fer per aquest motiu, però no vols ho puc dir perquè no, jo no era en les en aquell moment i no... No, va... més que res perquè... De totes maneres, podríem, parlant l'autora de l'Esperada, a veure que considera que seria el més adient per... Se pot, sí, de totes formes aquesta cosa s'ha de fer una millora important. Jo crec que necessita... Jo dic perquè no sé si és un acord provisional o és una cosa... Sí, no, provisional segur que ho és provisional. Sí, no, aquesta cosa necessita millorar. Llavors, la Font de Morells. La Font de Morells és un indre que també està protegit. Ara, els voltants... crec que també s'hauria de sentar o de tratar d'una manera un poc més adequadament. No ho sé, també potser s'hauria de demanar als tècnics, perquè ja em sembla que està ja grava i tampoc, no sé què és que exactament. Se va fer una zona, diguéssim, per si hi pogués anar a berenar i visitar-la i això. I a mi, vull dir, jo és que ja ho he trobat així, quan vull dir, hi ha un material, no sé si és grava de marès, un material perquè, m'imagino, perquè si plou i tot això, si gent hi pugui accedir, que no serà... Tot per no tornar-me a desbrossador i fer que el manteniment ho feien, algú diu no. El que clar, això que en tornem-nos per estudiar la menys de ser gravat aquesta, si pot, però jo no sé. És que clar, segons quin tipus d'actuació, crec que el considero que no seria com era igual, vull dir, canviar el tipus d'àrid, que sigui un àrid un poc més, que quedi un poc millor els entorns, pot ser, no ho sé. Jo ara ja també fas tornar a anar, però bé, s'aquí com a graveta... Jo no fa molt que hi vaig anar, perquè a vegades amb excursions o a vegades faig passejades en bicicleta, és un lloc que s'hi va, i vaja, se n'entén més o menys, però si s'ha de millorar, es pot millorar, no? Ho dic perquè ja que no es catava la palmallada o la palmallada i el tema. Bé, vosaltres que no són de patrimoni, avisar que hi ha un cotxe abandonat fa bastant d'estona a la ronda de les Illes Balears, és un cotxe blau, segons... No, ja està llevat. Ja no, no, perquè la setmana passada em van llevar de vegades 4 o 5. Aquest cotxe està embargat i era un problema. I el van endur... L'únic que podien fer era retirar-lo del lloc on està i ara l'emporat a Sanau, perquè no el podien dur un lloc més, perquè fins que no ho diguin que foren fer, per llevar-lo d'allà on està, perquè fa bastant de nou, l'han duit a un costat de Sanau, bé, si passava per allà en un cotxe blau, petit. Després també, les papereres, que clar, això també és una, m'imagino, que es va incidir en el ciutadà, que s'utilitzen les papereres de la ronda per abocar-hi bosses de fets. I sense saber. No és el lloc que toca, però ho entenc, i a
a parlar molt de pits, que ja no és anar a enviar persones a buidar papereres cada instant per incidir-me dels ciutadans. Comunicar-vos que m'han un queixa, supos que si juntament també no heu rebudes, de fer via les papereres que s'ha molt de donant de sang, o fins i tot hi havia restes de guants de farmàcia i coses delicades. No? Vull dir que... No, de fet, hi ha una sèrie de papereres dins el poble, que ara, molts estradans, que fa molt mal olor. Troc que s'ha accentuat. També és una de les coses que haurem de fer a labor d'investigació, per veure qui és qui per no reciclar o dur tirar allà dins. Que provoca molt de problemes perquè després això se fica dins la pedra o l'asfalt i fa una olorada i molt mal de... Dóna mal imatge, perquè el metge de Rondes és un lloc que passa molta gent. Bé, i... que farem un seguiment exhaustiu d'això, perquè és una molt mala imatge. Però és una cosa que s'acabó passant. Normalment ens aplicant dos mitja setmana. Sí, però és que ara ens estiu... Igual de matí ens deixen de fer s'ha augmentat. I que ja m'he llevat que hi hagués molt automàtics. Però és més. Bé, no, ara que deies això, ara fareu una informació perquè si qualsevol vos comenta res, que hem llevat els dos banys d'Esquerra Hospital. Hi havia dos banys posats a l'Esquerra Hospital i s'han llevat perquè hi havia gent que hi fes les necessitats. Ah. Us ho dic, perquè creava un problema i les parets del veïnat ja tenien humitat i els han hagut de llevar per aquest motiu, que és una verdadera llàstima. Perquè ja després és que podem anar en contra de les merdes de cans, però contra això ja bueno, ja m'estimen no fer comentaris. No hi ha més adequat de dir no un plor, però també va bé que se sàpiga sí. Que hi ha gent incívica que no respecta ni això. Una càmera. Una càmera. Sí. Bé, m'arriba en Roland. Crec que ja vaig demanar l'ordenança d'ocupació de via pública m'ho havien de tornar a seure sí. Per aprovar les tàctiques. L'ordenança sí, fiscal. Sí, ens hem de seure, però és igual si es va passar festes, perquè ara ja no, com que anem un poc contra corret. Les festes no arribaven ja de tota manera. No, sí que haguéssim pogut arribar, m'haguéssim pogut seure la setmana que ve, però és un poc complicat ara. Sí. Per setembre me compromet que m'ho aturem i a veure si després proper la podem dur. Ara, és que jo no vaig fer la comissió informativa, que ara dic que ja s'havien començat a desfaltar les carreres i això, que hi havia quatre empreses que ho feien. A veure, tres. Bé, una... No, tres, vale. Sí. Ets l'Ajuntament directament que ho contracta o ja te venen... les empreses? No, s'ha fet un negociat. S'ha fet un negociat. Sí. Quantes empreses han convidat? Tres. Mínim de tres, sí. Tres per bloc. Per expedient. Sí. Per obra. Per projecte. Després, les fustes aquestes dels arbres d'aquí de plaça, que n'hi ha, que a vegades estan espanyades o això, els anem proposant així com s'espanyen. Basta per fer-hi damunt o hi poden damunt tots els llocs i s'espanyen. És que en teoria no hi paren a aparcar damunt. No. Però bé, els anem proposant així com s'espanyen. I l'altre, que és en el mateix sentit, desaparcar. Que la gent per ahir que no respecta el discurs de prohibit aparcar aquí de l'Avinguda Virgo Campins, a veure'n si... Vos puc dir? No, aquesta setmana s'aturen a berenar al bar i deixen el cotxe aparcat. Però aquesta setmana ha hagut cua en el meu despatx per presentar reclamacions perquè els havien posat moltes. Bé, però s'aparquen malament. Bé, però vos ho dic perquè vull dir que sapigueu que se posen moltes, però després la gent ve a reclamar perquè és que li han posat una multa. Hombre, perquè si han estudiat els canvis de conduir. Vull dir, és que... És que sí. Jo, clar, és que està un disco. Bé, però és que només era per 10 minuts. 10 minuts, però quin temps has estat? Bueno, m'he enredat un poc i he estat un poc més de mitja hora. Sí,
I clar, això són els arguments que... Perquè clar, s'ha de tenir un pot... No, és que dic, la llei en circulació no pot ser rígida, s'ha de tenir un pot de mà esquerra, perquè a vegades els pobles escars, tenim els pobles que tenim, tenim que registrar, no se pot aparcar de monses seves, és vera, però a vegades no queda més remei que aparcar de monses seves, si no, no, els cotxes no poden circular. Vull dir això, que ha d'haver una certa flexibilitat i no se pot anar a rajatabla per llei. Però sí que ha d'haver un cert ordre, i que si un disco i te donam 10 minuts de marge perquè vas al bany que fer un ingrés o perquè ets una persona major que l'han de descarregar en el dentista o el que sigui, pues això s'ha de respectar, no perquè te donem un marge de 10 minuts, has de tenir el cotxe aparcat una hora i damunt estàs agut a la terrassa del bar tot tranquil, que veus que te posen la multa. És que a vegades, a veure, que és una situació... No, això pot ser de mateix, que crec que és una filera de pàrquing amb bateria. Però vos puc dir que moltes... és que jo vos convido un dia a anar al Departament de Policia Local i demanar-los que tenen ara més informatitzat, quan mostrin la població de moltes... És que a vegades és un poc... A veure, és increïble, però moltes em posen i van alertes. Vull dir que no és que vagin ara a dir que senzillament vol recaptar moltes, no és això. És que s'intenta posar ordre. I les multes que se posen és perquè ja vessa, però la gent ha de tenir, s'ha d'intentar, han de saber que això és convivència entre tots, que vull dir que jo me molesta, per exemple, que parquin allà on no toca, o jo un altre ciutadà, com qualsevol altre, i això forma part de la convivència i del civisme, i no se respecta. No? Ja està. Sí. Ha qualque president d'associació, qualcú que vulgui fer qualque comentari? No? I d'ahir donem per acabat aquest plenari i que passeu bon estiu i molt bon rock. Molt bon rock. Que no falta gaire.